non ci va. C'è una piega del mondo che la vede soltanto chi non vive a metà. Sotto l'ala del cielo, sopra il buio del fondo, c'è una piega del mondo. Fermiamoci qua. Darrere al taló blau cel de la por. Qualcosa sarà. O magari anche niente, neanche la gente che viene e che va. Si può stare a guardare anche senza parlare, nelle pieghe del mondo, quel che il mondo non sa. La companyia La Viciosa manté la seva línia de teatre compromès, una definició que, per comoditat benestant, ja semblava que fos exiliada. I ho fa sense prescindir de l'aire poètic i simbolista, però també sense obviar la denúncia social que hi ha al darrere. Ho va fer amb l'obra El Hayat o la suma dels dies, sobre els camps de refugiats, un dels espectacles que ha tingut i té encara una gira excepcional en temps de crisi i que s'ha anat reposant en auditoris i fins i tot centres cívics, perquè, lamentablement, la seva tesi de caire realista no ha desaparegut de la capa de la terra. Ara, també amb la dramatúrgia d'Aura Foguet Seguí, que ja va ser coautora amb la seva germana Laia Foguet del Hayat o la suma dels dies, posa el dit a l'anafra dels silencis al voltant dels abusos infantils amb una proposta teatral que reuneix diferents registres: la paraula, la música, la poètica i el moviment coreogràfic. I potser hauria de dir també amb una mica de cultura gastronòmica, perquè les dues truites cargolades que s'hi cuinen, cargolades, com en deien abans, o la francesa, com en diuen ara, a segons quines hores fan entrar la gana. Els espectadors caldrà que esperin el desenvolupament complet de la trama per esbrinar què és el que li passa a la petita adolescent jove Rita, interpretada en diferents etapes de la seva vida per Manar Taljo, que ja era també al Hayat i que s'ha vist recentment a Síndrome de Gel. Una actriu barcelonina, filla de pare sirià i mare catalana, que té l'avantatge de poder alternar papers de personatges relacionats amb el seu doble origen. No només serà ella la que desvelarà el secret, fet silenci durant anys, i que posa l'avi de la família a l'ull de la sospita, sinó que també aniran desfent el misteri la seva mare, l'actriu Bàrbara Roig, que fa doblet amb el paper d'amiga i companya de la Rita, i l'àvia, l'actriu Carmela Poch, que és qui tanca l'obra amb una al·legoria poètica sobre la por de la Rita a la maternitat, pel temor a no poder fugir del pes que arrosseguen tant ella com la seva mare, víctimes d'abusos infantils per part de l'avi, silenciat com una cuirassa protectora per l'àvia. La dramatúrgia de qui no s'atreveix a tremolar transcorre en un conglomerat de peces, gairebé píndoles. Crec que es podria escurçar una mica per repetitiva la del mercat. Algunes més dramàtiques, d'altres més lúdiques, com la del tanatori festiu, i que en alguns casos recorren el flashback entre elles i que van perfilant el què i el per què de cadascuna de les tres dones de la família, sempre davant d'un joc de taló de fons fet de tuls blaus de mar amb una melòdica remor d'ones. La incògnita que lliga la trama és la por i els dubtes de la Rita. Es pot ser mare si s'han patit abusos infantils? El caràcter aspre i possessiu de la mare es pot ser mare oberta i confiada si s'han patit abusos infantils? I la dolcesa cuirassada de l'àvia. L'obra fa un retomb final des de la poètica que ha impregnat tota la trama a la cruesa del realisme i la fredor de les estadístiques. Micro en mà, el so potencia el muntatge i no estalvia decibels
malgrat les dimensions petites de la sala, es van recitant els tants percents d'abusos infantils, els seus hàbitats més usuals, les víctimes majoritàries i les característiques dels abusadors. Només el refugi de la platja i la suavitat de la sorra, amb les ones que arriben i se'n van, acaronen les pors que el silenci ha covat en milers de rites, com la petita Rita de qui no s'atreveix a tremolar. Fermiamoci qua.